47. Una guerra civil s'està creant a Catalunya. Per un bàndol, els partidaris de Joan II d'Aragó, anomenat el rei Joan sense fe. Per l'altre bàndol, volen imposar-nos un rei francès de la casa d'Anjou. Els francesos han portat condottieris italians. A més, els de la Diputació del General apoyen el rei francès. Banyoles està a favor del rei Joan. Les tropes de remences, de pagesos, estan a favor del rei. Hi ha cases nobiliàries que apoyen el rei Joan. Una d'elles és la casa Xatmà, on el coronel, el capità, és germà de l'abat de Banyoles. Banyolins, això és un setge i va de debò. Tapeu les orelles a les criatures. Doncs aquí teniu en Joan, també de la casa d'Anjou. El noble Xatmar decideix una treva. Venen a negociar. Per un cantó li donen les condicions. El jurat examina les condicions. En les quals el noble Xatmar no està d'acord. La primera embestida. Durant 11 dies van estar tallant tots els arbres per fer armes de setge. Doncs els artillers, els mestres d'aixa de Sant Feliu de Guíxols treballaven pel duc de Lorena. Van aguantar els de Banyoles. Van aguantar fins l'últim moment, fins l'última de les càrregues. Banyoles! Endavant!
d'una altra manera. Mira, escolta, no volem més guerres. Vosaltres trieu 4 dels vostres millors homes. Al nostre bàndol triarem 4 homes. Fem un combat cada un i el que guanyi s'emportarà les claus de Banyoles. Et sembla bé el tracte? Senyor de Xatmar, trieu 4 dels vostres millors homes. Nicolai, de Campobasso. Que sí? Un mercenari italià. I qui més? Mais oui? Oh, j'ai parlé matic, père. Per l'altre, senyor de Xatmar, quins cavallers escolli vostè? Joaquim i l'arquera de Porqueres. Gent de Banyoles, heu d'animar. Banyoles! Està clar? Està clar que hem d'animar el de foc coberta, hem d'animar el de foc coberta. En Bartomeu de foc coberta. Preparat, monsieur? Que comenci el combat! Si, cochon. Si, les petits cochons. Si, aime les... Allez, allez. Allez. Qui est? Allez, recordeu! És el nom de Banyoles! Preparats? Que comenci el segon combat! Allez, et te'n deixes? No? Fins al final! Fins al final, Banyoles! Ui! Monsieur, allez, au revoir! Monsieur, on sommes! Non, au revoir! Non, senyor de Xatmar! Senyor de Xatmar! Senyor de Xatmar! Senyor de Xatmar, guanyarem! No pateixi! Estàs bé? Està bé. Un a un! El mateix Joan de Lorena, la seva intenció és posar el seu pare com a rei. Ara. Com he dit,
No, aixeca't. En Jaume ha perdut. Aquí el teniu! En Nicolò, de Campobasso, el mercenari italià! És un condottieri, mercenari de l'elit italiana. I aquí tenim el nostre gran senyor de Xampà! Aquí el teniu! Vinga, senyor Xampà! 1467 les tropes de Joan de Lorena van arrasar Banyoles. Van matar a més de la meitat dels banyolins i banyolines. Senyor Joan de Lorena, jurats, senyor de Xatmà, nosaltres tenim honra i fem entrega de les claus de Banyoles al senyor de Lorena. I només us haig de dir una última cosa, que sapigueu, banyolins i banyolines, que sou el descendent de violacions, saquejos i mals usos d'aquests senyors d'aquí. Visca Catalunya!